Bueno, en primer lloc, donar-vos les gràcies a totes i a tots per la vostra assistència o participació en aquesta petita jornada d'explicació del programa sectorial Renovables 2030. La veritat és que dintre de la nostra àrea estem realment molt, molt orgullosos i molt contents de poder fer aquesta explicació, perquè el camí fins a arribar en aquesta inversió, que com ja vaig dir a la comissió informativa per abordar-ho i en l'últim ple de la Diputació de Barcelona, és una inversió històrica d'aquesta àrea. Mai en l'àrea d'acció climàtica, abans medi ambient, una àrea, com sabeu, amb una història importantíssima, va ser la primera àrea de medi ambient a tot l'estat espanyol, amb la qual cosa la nostra expectativa i la nostra il·lusió que tenim al voltant d'aquest programa, d'aquest Pla Renovables 2030, és realment importantíssima i per lo que veiem, per la presència d'avui de tantíssima gent, doncs hem generat aquesta expectativa, amb la qual cosa ja hem complert el primer dels objectius que ens varen marcar. Com sabeu, aquest és un projecte que assumeix la determinació de la lluita contra l'emergència climàtica a fi de complir amb els objectius del Pacte d'Alcaldies pel clima i per l'energia, que no és menys que reduir el 50% les emissions al 2030 i aconseguir la neutralitat climàtica al 2050. Aquesta convocatòria, com us deia, està dotada per 50 milions d'euros i està destinada a finançar projectes que tinguin un impacte significatiu a la transició energètica i que reuneixen les següents característiques. Han de ser, després, els companys que em precediran ja aprofundiran més en els temes que jo ara us explicaré, però sí que volia donar-vos algunes dades tant del projecte en si, per poder presentar-se des dels diferents ajuntaments o des dels diferents ens locals, com les característiques del mateix. Com us deia, aquest és un programa que... Perdó, és que m'han sortit un pla de micros. Endavant. Bueno, no pateixis, no, cap problema. Com us deia, ha de ser uns projectes que s'han d'executar entre el 2022 i el 2024. Han de ser projectes que siguin de concurrència... No sé què passa, que no se m'ha... De concurrència no competitiva. Les sol·licituds s'han de presentar entre l'abril i el desembre d'aquest any. Han de ser projectes de més de 80 quilowatts o de 300 punts de llum. L'import mínim de cada sol·licitud ha de ser de 100.000 euros i l'import màxim que subvencionarem és d'un milió i mig o d'un 90% màxim del cost d'aquest projecte. El més important, les xifres d'aquest projecte, què significarà o quan el tinguem executat, quin és l'abast del projecte? En primer lloc, estalviarem anualment la factura en el conjunt dels ens locals amb més de 10 milions d'euros. Més de 10 milions d'euros amb els preus d'avui de l'energia. Com sabeu, per desgràcia, l'increment és gairebé a diari, amb la qual cosa aquesta previsió d'estalvi que podríem arribar a generar superaria amb escreix aquests 10 milions amb càlculs d'avui en dia. La dada més important, com a mínim per mi, la més important és que estalviarem, hem calculat unes emissions de CO2 que seran de 26.000 tones menys a l'any que emetrem. La reducció d'emissions comparada amb el 2005 serà d'un 13%. L'autosuficiència energètica dels ens locals la situaríem en el 20% i la generació d'energies renovables serà de 70 megawatts, és a dir, l'equivalent al consum energètic anual de les llars d'un municipi de 20.000 habitants. En definitiva, com us deia, una inversió importantíssima pel món local, un pas endavant clar i contundent en aquesta transició energètica i, com sempre he dit, i sobretot l'equip de l'àrea d'acció climàtica sempre m'ha escoltat, en definitiva, quan parlem d'acció climàtica, quan parlem de medi ambient, quan parlem de la lluita contra el canvi climàtic, les iniciatives es demostren en els pressupostos i es demostren en les ganes de poder invertir i amb l'aposta, en aquest cas, que ha fet el conjunt del govern de la Diputació perquè aquesta inversió fos una realitat. Jo espero que la jornada, i estic segur, serà d'una enorme utilitat per tots els que avui esteu aquí i, sense més, li passo la paraula a l'equip tècnic perquè desenvolupi més concretament totes aquestes qüestions o tots aquests detalls que jo us explicava sobre aquesta convocatòria. Moltíssimes gràcies. Bé, Enric ja agafa la paraula directament, eh? Doncs presentar-vos aquest nou programa sectorial, que com comentava el diputat, no és una cosa a la qual estem acostumats, i tant de bo sigui una cosa que ara ja passi tot sovint, que puguem donar el suport no només en temes de suport tècnic, sinó també en temes d'inversió, d'acord?
Deixeu-me que comenci recordant-vos un altre programa que tenim obert també. ¿Vale? És la idea d'aquest programa d'emergència climàtica era que qualsevol municipi de la província fes alguna actuació. ¿Vale? Era destinat a tots i per això està preadjudicat. ¿Vale? Per tant, recordeu que teniu entre 11.000 a 25.000 euros anuals aquest any i l'any vinent per fer actuacions en fotovoltaica, amb il·luminat LED o amb temes de recollida de residus amb el porta a porta. És important que hi penseu perquè et dic que estan preadjudicats, no va demanar-los, però els heu de gastar dintre d'aquest any. El que no gasteu aquest any del que es toca no passarà a l'any vinent. ¿Vale? En canvi, si gasteu de més aquest any, el podreu gastar dels diners adjudicats per l'any següent. ¿Vale? I permeteu-me un altre comentari. Aquells que vulgueu fer un enllumenat, tingueu en compte el tema de temperatura de color. Ens estem trobant amb algun cas que s'estan ficant temperatures de colors massa altes, molt, molt fredes, i que en principi la normativa no hauria de permetre. Davant de qualsevol dubte, aquí teniu els tres referents, sobretot en temes d'enllumenat, estem pel que necessiteu. Consulteu-nos abans de fer qualsevol cosa. ¿Vale? Bueno, doncs, si aquest programa d'emergència climàtica, la idea és que tothom pogués fer alguna actuació, tots els municipis de província poguessin fer alguna actuació, aquest altre té la idea de que es facin grans actuacions, ¿vale? D'alt impacte. Per què? Perquè són els que realment faran no només un tema demostratiu, sinó un tema de canvi real de reducció d'emissions. D'acord? I la idea és aquesta, per un cantó, una reducció potent de temes d'emissions de gasos de gas hivernacle i també, lògicament, l'escenari no pot ser més clar actualment, reducció de costos energètics que cada vegada són més alts per tothom, per ciutadans, però també per les locals. D'acord? Bé, doncs amb aquestes dues idees hem adreçat aquest programa als municipis de la província. ¿Vale? Per tant, qui es pot presentar? Municipis. Qui més es pot presentar? Doncs, a banda dels municipis, es poden presentar els ens supramunicipals que tinguin competències en temes de residus o en temes d'aigua, sempre i quan l'actuació la facin amb aquells equipaments o infraestructures que fan aquesta gestió, ja sigui de residus o el sigui de l'aigua. ¿Vale? En què estem pensant? Estem pensant en depuradores, en ecoparcs. ¿Vale? Doncs pensem que és un lloc molt fàcilment susceptible de fer grans actuacions d'impacte, grans terrats, gran consum energètic, o les bases de depuradora poden tapar-les amb fotovoltaica, i per això els hem inclòs. D'acord? Però bàsicament el client principal sou els municipis. ¿Vale? Quin tipus d'actuacions entren en aquest programa? ¿Vale? Entren actuacions de plantes fotovoltaiques, calderes de biomassa i temes de millora de l'enllumenat. I què entra d'aquest tipus d'actuacions? Doncs entra l'actuació en si, d'acord? Però tenint en compte que nosaltres només podem subvencionar el que feu en capítol 6, per tant, inversions, aquelles altres coses col·laterals a l'execució en si de la fotovoltaica o de la biomassa o de l'enllumenat que siguin necessàries, també entraran, d'acord? Doncs, per tant, si hi ha coses que les paga en capítol 6 com redacció de projectes posteriors o edicions d'obra, el que sigui, també les acceptarem com a despesa subvencionable, d'acord? I també, si hi ha actuacions que no són directament relacionades amb l'actuació en si, com podria ser, no sé, instal·lar una pèrgola per poder ficar la fotovoltaica, també entrarien. Després veureu que hi ha una limitació que té a veure amb quant pesa això sobre el total de l'actuació. Però actuacions connexes i necessàries per fer l'actuació d'impacte climàtic, també les acceptaríem, d'acord? Vale. Quan parlem d'actuacions d'impacte, com ho hem tallat? O com hem decidit que era el límit, d'acord? Doncs, per acceptar una actuació de fotovoltaica, s'han d'instal·lar com a mínim 80 kW pic, d'acord? Després veureu que no cal que sigui una sola instal·lació. Si feu diverses instal·lacions petites que sumen aquesta quantitat o més, també considerem que hi ha alt impacte i les acceptarem, d'acord? En biomassa, entenem que perquè sigui d'impacte l'instal·lació d'una caldera o una xarxa ha de ser de més de 80 kW. Aquí sí que entenc que amb una sola caldera de seguida arribareu i, per tant, no volem diferents estufes. Volem una caldera o una xarxa potent. I amb enllumenat, considerem que heu d'actuar com a mínim a 300 punts de llum perquè sigui d'alt impacte. Vale? Vale. Seguint amb aquesta idea també de l'alt impacte, l'import mínim que ens heu de demanar, que ens podeu demanar, ha de ser de 100.000 euros. O sigui, actuacions menors d'aquesta quantitat que és la que demanes, no entrarien. D'acord?
Quin late topall té? El late topall és que us pagarem com a màxim, vale? Us considerem com a màxim el 90% del preu de porta d'execució. D'acord? Per tant, tingueu en compte que si el mínim a demanar són 100.000 euros i us pagarem com a màxim el 90%, hauríeu d'estar pensant en projectes de 111.000 euros o més. D'acord? Per tant, un projecte de 111.000 euros podrà demanar el 90%, que són 100.000 euros, i entraria. Vale? Per part nostra, la nostra subvenció serà compatible amb qualsevol altra ajuda. Nostra, d'altres administracions. Per tant, per part nostra no hi haurà problema. Per què insisteixo per part nostra? Doncs que pot ser que nosaltres sí que acceptem que sigui compatible, però que tingueu una altra ajuda que no permeti altres subvencions. I per tant, doncs aquí no hi podrem fer res nosaltres. D'acord? Fins i tot és compatible amb l'anterior subvenció que teniu preadjudicada, per si algú vol combinar totes dues. Vale? No teniu límit de presentació. Durant els 3 anys que està obert, ens podeu anar presentant sol·licituds que compleixen aquestes condicions que hem parlat de 100.000 euros i mínim el 90%. D'acord? L'únic és que cada sol·licitud ha de ser d'una de les 3 línies. No podeu barrejar línies. Vale? Més que res perquè no podríem puntuar-les. D'acord? Per tant, ens podeu presentar les vegades que vulgueu sol·licituds, tot des de la mateixa línia, de les 3 línies diferents, com vulgueu. D'acord? I l'únic i l'altre màxim que hi ha és que si a base de presentar sol·licituds arribeu a rebre concessió de fins a 1,5 milions d'euros, doncs no en podreu rebre més. D'acord? Doncs l'última concessió que us fem de la vostra sol·licitud la toparem perquè rebeu com a màxim 1,5 milions d'euros. Vale? La idea d'anar repartint. No? Vale. Com funciona el sistema de concessió? Doncs hem fet servir un sistema similar al que està fent servint últimament IDAE. Vale? És la nostra intervenció l'anomena la concessió directa en concurrència. Vale? I aquí diria que és tot l'últim, vale? Però no és això, vale? Perquè no hi ha tanta pressa. Quina idea és? Aquell si presenteu una sol·licitud que compleixi totes les condicions, doncs es concedirà immediatament. No caldrà esperar a rebre les altres i ordenar-les i concedir els que quedin per davant. Vale? Fixarem un mínim, que ara us explicarem, de puntuació, i aquells que hi arribin, doncs ja us concedirem doncs, la subvenció. Vale? Tot això ho farem per via electrònica, vale? Via PMT, que s'ha obert avui mateix. Què us demanarem amb aquesta sol·licitud? Doncs, com que han de ser projectes no només d'alt impacte, sinó madurs, doncs us demanem que tingueu, en els casos de fotovoltaica i biomassa, un projecte executiu i perquè no siguin dades que després no siguin molt realistes per canvi de preus, ha d'estar redactat a partir de l'1 de gener de 2019, o sigui, dels darrers 3 anys. Si teniu un més antic, actualitzeu-lo, torneu-lo a provar i ens ho podeu presentar. D'acord? Amb enllumenat públic, hem considerat que el concepte de projecte executiu era massa difús i no podíem dir exactament el que era. Per tant, el que hem fet és, a l'article 13 del dictamen ho teniu, un llistat d'informació mínima que deu tenir per poder demanar-nos doncs, suport en temes d'enllumenat públic. Si teniu un projecte executiu que té tota aquesta informació, també entra, evidentment. Però si teniu una sèrie d'auditories o d'estudis que tenen aquesta informació i no es diuen projecte executiu, també ho acceptarem, d'acord? Vale. Quina és aquesta puntuació mínima que us deia que si presenteu un projecte i la compleix, doncs us adjudicarem ja la vostra sol·licitud. Vale? Doncs, bueno, hem fixat el topall en 60 punts. I com el repartim? Doncs, la part més important, la part del lleó, és un concepte que hem denominat la intensitat climàtica de la inversió. I té a veure amb quantes tones de CO2 evitem per euro que invertim. Vale? Això és important, per això que us deia al principi, de que acceptarem altre tipus de despeses, tipus, doncs, per exemple, la pèrgola o la part de la pèrgola, la cimentació de la pèrgola, la qual feia la fotovoltaica, però, clar, si hi ha molt cost d'obra de la pèrgola o, en un cas d'enllumenat, hi ha moltes races, les races entrarien temàticament perquè són necessàries per fer el canvi d'enllumenat, però pot fer que baixi tant la intensitat climàtica de la inversió, perquè, clar, una raça no redueix tones de CO2, en canvi, una placa fotovoltaica, un LED sí, que no compleixi. Per tant, ho divisim això. Es podeu col·locar despeses que no siguin directament la placa o el LED, però que no baixi molt d'això, d'acord? Bé, ja veureu els topalls. En principi, si aquesta ràtio és menor o igual a 5, ja directament teniu 80 punts. Per tant, només amb aquest apartat ja ho tindríeu de sobres. Vale?
Si és menor de 10, ja tindríeu 50 punts. I fàcilment, amb els altres apartats que us explicaré, arribaríeu també als 60, d'acord? Vale. La segona part és el compromís climàtic, i aquest quasi tot el compliu perquè és, bàsicament està adherit al pacte dels alcaldes, d'acord? Però entenem que aquells que tenen aquest compromís, si els ha de donar algun punt, doncs perquè no només perquè és una cosa que nosaltres incentivem, que la gent participi, sinó perquè tenen més deures, diguéssim, que aquells que no s'han compromès. Per tant, aquells que estigueu al pacte d'alcaldies, a partir del novembre de 2015, tindreu 10 punts. Vale? El tercer apartat és un tema de visibilització que és també molt fàcil de complir. És simplement comprometre's a fer una campanya entre la ciutadania i entre els agents socials d'aquesta actuació i del seu impacte i de la seva importància. D'acord? I el quart apartat, que en diem de major impacte, són 5 punts que donem a aquelles actuacions que considerem que tenen un impacte encara major per les seves característiques, però també és molt fàcil. Per exemple, en biomasses, si no és una caldera sola, sinó que és una xarxa, considerem que té major impacte. D'acord? Amb enllumenat, si hi ha actuacions complementàries tipus rellotge astronòmic, sensors o similar, considerem que té major impacte i, per tant, també tornem a aquests 5 punts. I en fotovoltaica, qualsevol actuació que tingui un punt de vista comunitari, que sigui perquè és autoconsum compartit, perquè es pensa fer temes de pobresa energètica o similar, també té, o hi ha una comunitat energètica, també té aquests 5 punts addicionals. D'acord? Bàsicament, quan hem fet un estudi dels projectes executius que hem fet els darrers anys nosaltres amb biomassa i fotovoltaica i pràcticament tots entrarien, complirien la intensitat climàtica. Per tant, no us preocupi. Vale. Aquestes peticions, o sigui, com podeu fer aquestes peticions? Vale? Doncs durant aquest any i els dos anys següents. Vale? Veureu que hi ha 5 milions adjudicats aquest any, 20 milions l'any següent i 25 milions el 2024. No es preocupi això. Això, els 50 milions que hem tingut pel programa els havíem d'ordenar i hem considerat que aquest any era difícil que ens poguessin gastar 5 milions, no per peticions, segurament rebrem moltíssimes, sinó perquè no podrem pagar 5 milions més que d'aquella gent que ja estigueu executant coses o les tingueu molt madures. Perquè un cop us adjudiquem, heu de licitar, heu d'adjudicar, d'acord? Per tant, fora d'algú que ja estigui fent, doncs, que entraria, per cert, o sigui, una actuació que estigui fent actualment durant aquest any que hi ha començat a partir del gener, doncs també seria susceptible de subvencionar i que acabi abans de final d'any no podrà gastar aquests 5 milions. Per això hi ha aquest repartiment, d'acord? Però penseu que durant els 3 anys hi haurà finestres per fer peticions, d'acord? Vale? L'execució, com us deia, és des de gener d'aquest any fins al 31 de desembre de 2024, d'acord? I quan fent les concessions concretes a cada ajuntament, en funció de la informació que ens explicareu, de com penseu licitar i tot això, us farem el repartiment per anys. És molt similar al PGI, si ja teniu experiència. D'acord? I el mateix passa amb les justificacions. És molt similar. Si ja la teniu acabada durant aquell any, a partir del 30 de novembre, voluntàriament, podeu presentar ja la justificació. Vale? I si no, la clàssica és a l'acabar l'any, durant els primers 3 mesos de l'any següent. D'acord? Bueno, això seria tot. Tenim una pàgina on ho explica tot i on tenim la idea d'anar incorporant totes aquelles preguntes que ens feu ara o que ens feu arribar o que ja ens estan arribant. D'acord? Segur que sortiran dubtes perquè ja us diem que és la primera vegada que gestionem tants diners i més amb un sistema com aquest de concessió. Jo us aconsellaria que comenceu a treballar, a omplir formularis, però que estem a la vostra disposició per validar-los, per mirar-los, per ajudar-vos a acabar de completar-los, perquè, com us deia, l'ordre de concessió és per ordre d'entrada, però si us hem de fer esmenes, aneu a la cua. ¿Vale? No passa res. Jo crec que no us ha de preocupar. Són molts diners, vull dir, tant de bo s'acabin, però no serà immediat, ni molt menys, seguríssim. Per tant, penseu bé què voleu fer, mireu bé què heu d'omplir i estem a la vostra disposició per qualsevol dubte. I bueno, comencem ara mateix els dubtes. Com vulgueu, podeu preguntar. Ja la mà aixecada de l'alcalde Jesús Calderer. Hola, molt bon dia a tothom. Dos dubtes. Quan parlem de supramunicipals, entenem que també són consells comarcals?
Hem fet servir l'expressió supramunicipals precisament amb tota la intenció, perquè a vegades el Consell Comarcal que gestiona els residus, a vegades és un consorci, a vegades és una mancomunitat. Per tant, per fer-ho el més ampli possible. El que sí que és important és aquesta idea, és que ha de ser una inversió feta o a la depuradora o a l'ecoparc, a les instal·lacions on es gestionen residus o el cicle de l'aigua. Perfecte. I l'altra pregunta és, tenim la Mancomunitat de Municipis per la Biomassa, que també és un supramunicipal. Tenim un projecte perquè quan no estem generant calor per les indústries volem generar electricitat per raó d'autoconsum. Com que parlem de que han de tenir el de residus o el de l'aigua com a característica per poder-ho demanar, en aquest cas també ho podríem demanar? Així, a primeres, la meva impressió és que no, però així a primeres, perquè entenc que no es tracta d'una gestió de residus ni un tema en cicle de l'aigua. Ho mirem. Igualment, aquell municipi on tingui les instal·lacions on voleu fer aquesta actuació, podria demanar-ho. La nostra idea, una de les raons per les quals no hem volgut ampliar molt el tema dels supramunicipals, era evitar que el repartiment de les inversions estigués condicionat a que si hi havia òrgans supramunicipals molt més actius que altres i, per tant, els diners es concentressin a llocs d'aquestos, no? Per tant, fos un repartiment més just, entre cometes. Parlem de bones a primeres, com a ens supramunicipal no acabo de veure que entri, com a temàtica sí, podríem veure si hi havia el municipi. Perfecte. Moltes gràcies. Josep Maria Altarriba, tenia la mà aixecada. Sí, bon dia. Bé, una consulta. Entenc que si ara tenim un projecte o un parell de projectes que podem agrupar de fotovoltaica ja el tenim bastant embastat, ja es podria presentar ràpidament, però si després, durant aquests anys, aquests 2-3 anys, en surt algun altre, encara que no sigui de fotovoltaica, podem presentar-lo també? Teniu durant aquests 3 anys oberta la finestra de peticions de les 3 línies. Okay. Si fas una presentació de fotovoltaica, si presentes una fotovoltaica i te la concedeixen, continues tenint oberta la línia fotovoltaica, no hi ha problema. Vull dir, no gastes fitxa. Teniu totes les subtils que vulgueu, sempre i quan siguin monotemàtiques cada vegada. Sí. I amb el límit que si aneu rebent, si arribeu a rebre 1,5 milió, doncs ja no rebreu més. Vale? Tant de bo el problema sigui aquest. Tant de bo. Val, vinga, gràcies. Mollet, Xesco Muñoz. Sí, hola, bon dia. Bueno, plantejo unes preguntes, les he deixat aquí al xat, però les diguen al mateix ordre que les he posat. Nosaltres tenim projectes ja redactats i després hem adjudicat una redacció de projectes en curs. Vale? Per tant, ja podríem fer una sol·licitud que superés els 100.000 euros. Però dins d'aquesta sol·licitud, els projectes aquests que estan en redacció comptarien com a honoraris o ens han d'esperar a tenir els projectes redactats? No sé si m'explico, eh? És a dir, veig que compten els honoraris, però que els projectes encara no els han lliurat. O sigui, el tema és, si no tens projecte de fotovoltaica, no podries presentar-te. Vale? Jo et diria, si ja teniu projectes que arriben als 100.000 euros d'inversió i que arriben als 80 kW pic juntant diferents fotovoltaiques, fes una primera sol·licitud i fiques ja els madurs. I tranquil·lament, d'aquí un mes, d'aquí 6 mesos, d'aquí any i mig, fas la segona amb els altres. Quan tinguis paquets de 100.000 algo, pots presentar-los. No gastes fitxa, pots tornar a presentar una altra vegada, no hi ha problema. Vale, i després la segona pregunta és què passa amb les baixes, perquè parlaves del 90% del PEC, però clar, adjudicarem tots per menys del 90% del PEC. Aquesta era la nostra idea. O sigui, la nostra idea és, segurament, us acabarem subvencionant... anem a parlar més d'això. A l'escenari de fa uns mesos, segurament, amb un projecte de fa 2 anys de fotovoltaica, us pagaríem el 100%. Perquè el topall és el 90% del PEC, no del finalment de quan s'hi abaixa, per tant, serà per vosaltres, amb el límit de que no pagarem més del 100%, d'acord? No tinc tan clar si en l'escenari actual de la fotovoltaica no pot haver algun projecte molt recent que acabem pagant menys del 90% perquè no només no hi hagi baixa, sinó que hagueu de sortir amb un preu més alt del projecte perquè algú es presenti, d'acord? Perquè, bueno, hi ha el problema de subministraments i coses d'aquestes, però en principi el topall sí, el topall és del projecte. I, per tant, si us concedim 150.000 euros, que és el 90% de 170 o així, i finalment tenim una baixa i es costa 140,
Pues bueno, podreu justificar 140 al final i us hem pagat el 100% de la planta, cap problema. Val, però vull dir que màxim ens pagareu el 100% del que està adjudicat. Lògicament, sí. Igual que si feu servir altres subvencions, és compatible, però sempre i quan, sumant altres subvencions, no supereu el màxim del cost del projecte. No sobrefinançar, bueno, en fet és il·legal sobrefinançar, sí, d'acord? Sí, correcte. Gràcies. Perdona, tenia un dubte més. Quin és el termini de resolució? En principi, mirarem de ser molt ràpids. Diria que la norma té que 6 mesos, com a màxim. Però intentarem, pel nostre salut mental, a mesura que entrin, anar resolent. Gràcies. Té la mà aixecada, Lluís Gibert. Sí, bon dia. Soc Lluís Gibert, de l'Ajuntament de Mataró. La pregunta és si l'Ajuntament utilitza una empresa del grup de l'Ajuntament, una societat anònima, i fa l'encàrrec de gestió o l'encàrrec que aquesta empresa redacti, executi i l'Ajuntament li paga a l'empresa la instal·lació de fotovoltaiques, és compatible amb la subvenció? Nosaltres podem fer la sol·licitud com a Ajuntament, tot i que després l'encàrrec el fem a través de la nostra empresa? D'acord. Quan agafeu el formulari de sol·licitud, veureu que hi ha tres fórmules d'execució. Una és directament el municipi, l'altra és a través d'un ens propi, que entenc que seria aquest cas, i la tercera és per encàrrec amb un consell comarcal, una altra comunitat que tingui delegades les competències. Per tant, està contemplat. Sé que és una fórmula que la gent de govern local la té molt treballada, perquè molts PGI se fan així. Per tant, com que apliquem el mateix model, no hi hauria d'haver problemes. Està contemplat, és igual que el PGI. Per dubtes més concrets, jo et diria que parlem amb govern local, però en principi, cap problema. En el xat tens diverses preguntes, Fran. Sí. Hi havia primer les del Mollet, que ja les ha comentat. Sí. I després, algú preguntava al Joan Manuel Pérez si aerotèrmia o geotèrmia es preveia alguna cosa. En principi no, són aquestes tres línies. Molt bé. Preguntàvem si el preu d'execució del contracte inclou l'IVA. Sí, en principi, com que no és una despesa que l'Ajuntament se pugui descomptar, a diferència del que fan altres subvencions, que t'acaben pagant menys de 50, com diuen, perquè això, si l'IVA no és recuperable, és una despesa i, per tant, se sap. Sí, és. Pregunten també si el projecte ha de ser específic de la línia o pot ser un capítol d'un projecte més ampli, entenc jo la pregunta. A veure, en principi, la nostra idea és subvencionar actuacions i, per tant, ho ficarem fàcil. No ens ficarem tiquis-miquis de que no, aquest és un projecte que si podem aconseguir les dades i clarament se publicita amb allò, per tant, està madur, segurament no acceptarem. Però caldria veure aquest cas concret, però al principi jo entenc que sí, que no és necessari que el projecte exactament sigui només d'allò, pot ser altres coses i s'executi aquella part. Té la mà aixecada l'Irene Pérez de Rubí. Hola, bon dia. Volia fer 3 preguntes. La primera és, si executem fotovoltaica el 2022, però els projectes executius els vam fer el 2021, també es subvencionen? Ho podem presentar, això? A veure, la idea de que també entren els projectes no és per pagar-vos el projecte que ja heu fet, sinó perquè si durant l'execució d'aquell projecte que ja heu presentat i, per tant, si us ha concedit, us trobeu que fa falta algun honorari, un projecte addicional o el que sigui, i el pagueu en capítol 6, també l'acceptarem. Però no és la idea de pagar projectes ja fets, perquè, com et dic, per aconseguir-ho has de tenir el projecte fet abans. D'acord? O sigui, seria per coses que sortissin posteriorment que no serien exactament la placa, que podrien arribar a ser la direcció d'obra, per exemple. Si la pagues en capítol 6, us la podrem subvencionar. Aquesta era la idea. No que recupereu el cost del projecte redactat. D'acord. L'altra pregunta és, projectes de fotovoltaica que incloguin rehabilitació energètica, està subvencionat tot? Vols dir si hi ha... De la coberta, millora de la coberta, o sigui, ja que hem de ficar fotovoltaica, aprofitem, millorem la coberta, fiquem aïllament tèrmic i és tot un projecte en si. Fiquem un cas més extrem, temes d'Euralita, d'acord? Si aquella actuació és necessària per poder instal·lar la fotovoltaica,
o és molt convenient, temàticament entre. Per tant, ens podríeu ficar aquesta despesa. L'únic que heu de vigilar és que tota aquesta despesa adicional no faci que us carregueu aquest concepte d'intensitat climàtica. ¿Vale? Per tant, feu el càlcul i podeu doncs, veure què entra o no entra, o podeu fins i tot imputar només una part que faci que no salteu. O sigui, no t'imputo tot, t'imputo una part d'aquest sobrecost. ¿Vale? Per tant, sí que entraria. ¿Vale? Aprofito per explicar una cosa que no he dit. Què passa en els casos que la caldera és amb un edifici nou o que es canvi enllumenat o sigui enllumenat nou? Entren o no entren? Clar, no hi ha una disminució d'emissions i no es podia fer aquest càlcul. Què farem? Farem un càlcul virtual. ¿Vale? Farem un càlcul com si en lloc de... no estem substituint una caldera de gas, però haguéssim pogut ficar una caldera de gas. En lloc de ficar-la de gas, la fiquem de biomassa. ¿Vale? Per tant, el càlcul aquest en testa climàtica, en calderes noves, hi ha un càlcul fet lluitant contra una caldera de gas. ¿Vale? I en el cas d'enllumenat, el mateix. Enllumenat nou també entraria perquè fem una suposició virtual de que haguéssim pogut ficar vapor de sodi. Llavors, lluitem contra el vapor de sodi i si l'entesa climàtica doni, també entra enllumenat nou. I ja, la darrera pregunta, sí que em queda la tercera. Veig que en el formulari que feu, quan demaneu la informació de la campanya comunicativa que farem, és simplement seleccionar amb creuetes, no hem de fer cap memòria ni cap informe ni res. No, és només per tenir marcat un lloc que ens permeti donar-vos els 5 punts. ¿Vale? Després ja la justificació ja veurem que us demanem o no us demanem, o que sigui. Però de moment és només marcar perquè ens surtin els 5 punts a la puntuació. Gràcies. Jordi Lorente, havia aixecat la mà, sembla, no sé si l'has baixat, Jordi. Sí, és que la meva pregunta, bon dia a tothom, era referent al que deia de les instal·lacions noves de LED. Si només eren substitucions de canvis massius o entraven noves instal·lacions i ja la resposta. Molt bé. Doncs, gràcies. Gràcies. L'Eduard Cuenca tenia la mà aixecada. Sí, bon dia. La meva pregunta és, això és per projectes nous només o es podria també incloure actuacions sobre un parc fotovoltaic que ja és existent i que té problemes amb els seguidors i amb algunes plaques? La idea inicial és per nous, però parlem-ne. O sigui, parlem-ne. Explica'ns tranquil·lament el teu cas particular i si considerem que és una instal·lació, no sé, perquè com ho milloraries? Ficant plaques més eficients, no sé. Vull dir, en podem parlar. La idea general, després, clar, quan tens 310 clients, apareixen coses molt concretes i no sé si entren o no entren. La idea inicial és per projectes nous, perquè hi ha un projecte executiu, hi ha d'haver aquest càlcul de l'estalvi climàtic i tot això. Però parlem-ne, parlem-ne. Tranquil·lament fas un correu, un dia fem una reunió i en parlem. Molt bé, perfecte. Gràcies. La Montse Berniol, del PENS. Hola, bon dia. Sí. Si ho he entès bé, hi ha una de les parts de la puntuació, que és el tema del major impacte, que he entès que has comentat que, per tant, es valorarà quan s'impulsarà l'autoconsum compartit o els intercanvis amb les comunitats energètiques locals. Entenc, per tant, que la inversió la podem fer en una teulada d'un equipament municipal que estem plantejant poder cedir a la comunitat energètica local que s'acaba de constituir perquè puguem fer autoconsum compartit entre els veïns del poble. Estem parlant d'un poble molt petit, de 300 habitants. Sí, això farà segurament que hagueu de canviar una mica el xip de com pensàveu impulsar el projecte, perquè una de les raons de la comunitat era recollir diners per poder fer la inversió. En aquest cas, els diners passen amb un tren de diputació i els agafes, aprofites, vale? Ja. Què hauràs de fer? Canviar el xip i dir, jo vull fer una comunitat energètica igualment, com faig ara d'això que ja tinc construït i pagat com a ajuntament perquè tinc una subvenció per repartir-ho entre els veïns amb participacions o el que sigui. Buscarem models per poder crear comunitats amb instal·lacions que ja són pròpies de l'Ajuntament. Diguéssim, les comunitats energètiques tenien dos grans raons de ser. Una era aconseguir finançament per poder fer instal·lacions. Aquesta, en aquest cas, en aquesta línia de programa no caldria. I l'altra era socialitzar el tema de la lluita contra el canvi climàtic. Buscarem com fer-nos deixar la lluita contra el canvi climàtic amb instal·lacions pagades pel propi municipi. Va, d'acord. Merci. Si no hi ha cap més, segueixo en el xat. Hi havia un comentari del Marc Aureli Nieto sobre que els municipis petits, arribar a 80 quilowatts pic o 80 quilowatts de biomassa o 300 punts de llum, pot ser difícil si no es poden barrejar les línies. Com ho podríem plantejar? A veure, com es deia, la idea d'aquesta línia és d'alt impacte. No d'altíssim impacte, que s'hem pogut demanar molt més. Llavors, l'impacte,
Per tant, molts municipis podran fer, però és cert que tots no. I per això és molt important recordar l'altre programa d'emergència climàtica. Clar, pots arribar a dir, bueno, però és que no tens que veure rebre 30.000 euros que rebre aquesta quantitat. Segurament, si ho fem per ciutadà, estem invertint molt més els petits que els grans, que a més és la nostra funció. Com a diputació, tenim el tema de distributiu i tenim el tema d'ajudar qui més ho necessita. Per tant, aquesta línia està pensada per a alt impacte. Si no es pot fer alt impacte en un municipi petit, doncs hi ha altres línies que estan pensades més per ells, diguéssim. La Cristina Genís té la mà aixecada. Cristina, no et sentim. Cristina, no et sentim. Disculpa. Perdoneu, és que tenia el micro tancat. Dic, jo soc de l'Ajuntament de Malla, llavors la meva pregunta és, les subvencions pensades per les plantes fotovoltaiques d'autoconsum compartit serien també factibles per instal·lacions fotovoltaiques de venda, però pensades per una comunitat no cooperativa energètica, eh? Perquè en el nostre cas de Malla, com que som municipi molt disseminat, llavors el model d'autoconsum compartit no ens funciona i el que hem de fer és venda. D'acord? Perquè l'autoconsum ja el té cadascú a casa seva. Vale. Llavors, en principi, nosaltres ja no entrem al model posterior de què fas aquella planta, ni la seva rendibilitat, si és amb autoconsum immediat o és això. Per tant, entre. Vull dir, que després em facis com ho fas rentable, ja no ens hi fiquem. Vale? Però llavors el que no entenc és que des de les cooperatives s'està dient que és interessant que l'Ajuntament no sigui un nens que participi de la cooperativa per temes d'administració, i perquè s'embolica molt la troca quan l'Ajuntament participa d'aquesta cooperativa. Llavors, si la cooperativa és independent de l'ens de l'Ajuntament, no entenc com aquesta subvenció arriba a la cooperativa. La subvenció no pot arribar a la cooperativa. No pot arribar? No. La subvenció ha d'arribar a l'Ajuntament. Una altra cosa és que l'Ajuntament, després, disposant d'unes plaques instal·lades d'una planta, decideixi fer-la arribar a la cooperativa. D'acord? Per això és una segona fase que ja ens trobarem. De moment, construïm les plantes i comencem a produir energia renovable. D'acord? Llavors, pot ser que aquestes plantes estan pensades ja com a comunitat, les heu de fer com a comunitat, no hi ha problema. Però... Perdona, no t'entenc, No t'estic entenent. La subvenció aquesta està pensada per instal·lar plantes fotovoltaiques. Vale? Sí. I instal·lar plantes fotovoltaiques subvencionant els ajuntaments perquè en siguin propietaris. D'acord? Sí. Si l'Ajuntament, després sent propietari, vol autoconsumir en aquell edifici i ja està, perfecte. Si el que vol després és socialitzar aquelles plaques d'alguna fórmula, doncs podem buscar fórmules més endavant amb una instal·lació ja funcionant on l'Ajuntament no només aporta el terrat, sinó que aporta el terrat i les plaques, o on l'Ajuntament busca una fórmula perquè els veïns puguin ser propietaris d'aquestes plaques. Però de moment estem a la fase 1. És, tenim unes subvencions per pagar plaques fotovoltaiques als ajuntaments. D'acord? Llavors, potser, això jo diria que si alguns teníeu molt clar el tema orientat de veure com aconseguia jo, i això ho comentaves tu, hi ha dificultats perquè l'Ajuntament participi d'una cooperativa, perquè clar, cap i la fi no és algú normal, és un local, tot això, aquestes dificultats desapareixen a fetes d'aquesta subvenció per fer la planta fotovoltaica. Hem de veure quines dificultats hi haurà posteriorment per socialitzar-la. D'acord? Com haurem d'estudiar, aquells que vulgueu fer-ho, com fer una comunitat energètica quan no aportes el terrat i una part de diners, sinó que aportes ja la instal·lació. D'acord? Però, de moment, fem instal·lació. Aquesta idea de subvenció és crear instal·lacions. I aquestes instal·lacions, una de les puntuacions, una de les coses que els donen puntuació és si és autoconsum compartit, si hi ha temes de pobresa energètica, si hi ha temes de comunitats. Són 5 punts només, eh? La majoria d'instal·lacions fotovoltaiques no els hi caldran, però és un valor afegit, d'acord? Però no indispensable. O sigui, la subvenció és per ajuntament i per crear plantes fotovoltaiques. Després, en podem parlar, aquells que vulgueu, de com fem un altre model més de comunitat a partir d'instal·lacions ja fetes. D'acord. Bé, això està per veure, no? Llavors, o sigui, és com una cosa que acaba d'iniciar. No? S'ha d'acabar d'estudiar, no? El model de socialitzar totes aquestes instal·lacions fotovoltaiques cap a la gent, no? Si és com si l'Ajuntament té aquesta prioritat, entenc que municipis més grans doncs, tindran més ubicacions. Aquells que sou més petits, potser voleu que la vostra instal·lació sigui així, doncs estudiem-ho entre tots. D'acord. Gràcies. Pregunten des del xat Eduard de Casserres si se'ns atorga una anualitat futura, per exemple, 2023 i el 2022 hem executat ja, hi ha algun problema? Amb això és la part on estem més peixos nosaltres, però entenc que funcioni com el PGI, per tant, hi haurà possibilitat de
bueno, de pròrrogues i d'avançament de coses que ja estiguin fetes. Qui ens ho podria dir millor és govern local, però en principi, ja et dic, funciona i similar al PGI i aquestes coses es resolen. Per tant, no hauria d'haver problema. Val, amb la mateixa línia, Marc Rollant, del Bages, pregunta si els projectes que facin sol·licitud aquest 2022, en cas que s'esgoti el pressupost del 2022, ja entren a la cua del 2023 o el 2023 s'han de tornar a presentar? No, en principi, qualsevol projecte que entre, tenim 6 mesos per resoldre'l. I, per tant, no quede fora i ja torna a presentar el 23. Vale? Estarà a la cua i llavors confiem sempre bastant ràpids en adjudicant. Vale? La idea dels 100 milions és un repartiment inicial, no us preocupi això. Segurament adjudicarem moltes coses aquest any que ja sabrem que no seran d'aquests 100 milions, sinó que seran dels 20 de l'any següent, perquè qualsevol biomassa, per exemple, és impossible, penso jo. Si avui te dicten els diners, porten factures abans de final d'any, no? Amb una tensió gran de 80 quilowatts, per tant, per costos ja segurament serà un concurs. Vull dir que, tant de bo, algunes coses es gasten abans. Per tant, no us preocupi, no un cop entre, doncs en funció de si té la puntuació i en funció del calendari que ens heu dit d'execució, gastarem diners de cada any. Però no hi ha números clausos ni heu de tornar a presentar ni res. Cristóbal de Sabadell té la mà aixecada. Hola, bon dia. Se m'escolta? Sí, fluixet, però sí. Ai, a veure si... Bueno, no sé si podré canviar-ho... Sí. Bueno, se't sent. Millor. Vale. Hola, Fran. Mira, una pregunteta. Nosaltres començaríem de... Bueno, estic pensant de començar de nou una instal·lació, així pues, com demaneu, no? D'aquesta intensitat. Llavors, per fer la sol·licitud és necessari el projecte. ¿Vale? Fins aquí, perfecte. Però, en canvi, el projecte entra, no? Per tant, entenc que nosaltres... O sigui, no és que el projecte entre. Hem de pagar primer. No. O sigui, en principi, el projecte que ens presentes no entra. És necessari per aconseguir la sol·licitud. Una altra cosa és, que pot ser d'una cosa que és molt petita, n'he fet jo una explicació massa gran i és el que no era, és que la nostra idea és que no només us pagarem les plaques i ja està, sinó que si hi ha despeses addicionals, que no és exactament la placa, però que estan pagades en capítol 6, perquè si no nosaltres no podríem, per on tenim la subvenció, donar-vos-ho, que com poden ser l'edició d'obra, com poden ser altres coses, o un projecte addicional perquè s'ha descobert que hi ha llavors el que sigui i s'ha de modificar alguna cosa, aquests costos que puguin aparèixer addicionals que no siguin exactament d'obres, també els acceptaríem. Però no està pensat de cap manera per pagar-vos els projectes. Vale? Vale, està clar. Vale, vale. Per tant, hem de tenir nosaltres la despesa del projecte. Sí. Vale. Merci. En Jordi Boada, de Vilanova i la Geltrú, té la mà aixecada. Hola, bon dia. Gràcies per la reunió i per aquest projecte, em sembla prou interessant. La primera seria, que no m'ha quedat gaire clar, si nosaltres, per exemple, tenim un projecte d'enllumenat i un projecte de fotovoltaica, entenc que són dues línies diferents, es poden entrar al mateix any? Aquesta és l'únic? No? Es poden entrar al mateix any, però són dos diferents. Has d'entrar dos peticions, una de fotovoltaica i una d'enllumenat. Totes elles complint els 100.000 euros mínim de petició. I ja està, no gastes. Pots presentar 3 de fotovoltaica aquest any o un de fotovoltaica i un d'enllumenat, repetir l'any següent. No hi ha límit de sol·licituds. L'únic que això, les sol·licituds han de ser monotemàtiques i han d'arribar al mínim de 100.000 euros cadascuna. I després sí que has contestat una part amb una pregunta que ha hagut. Entenc que si nosaltres fem una instal·lació fotovoltaica que ja tenim i és un tema participada i volem donar-li una altra visió amb aquesta instal·lació, entenc que com a mínim es podria parlar, no? Sí, però jo diria no amb aquesta línia de subvencions, sinó amb els suports tècnics que tenim oberts, tipus de comunitats o tot això, en podríem parlar. Si voleu repensar com treballar una comunitat per socialitzar-la, d'acord? Vale. Doncs en principi ja estaria tot. La Maria Mercè de les Franquès, ara has baixat, no sé si l'havies aixecat o que ha respost. Bueno, l'he baixat perquè al final he pensat que si no aconseguia els 80 quilowatts pics, tant me feia. Era un tema de si també se subvencionaven les bateries. Si no vols posar a xarxa... Sí. És el mateix que la pèrgola si fiques a terra, per exemple. És un sobrecost que no permetrà tenir més estalvi, però que és
com que serà capítol 6, seria acceptable. Has de mirar que el sobrecost de la bateria no faci que surtis d'aquest ràdio, i si surts, doncs fica la meitat de les bateries, no les fiquis totes, llavors sí que entraria. Molt bé, gràcies. En relació al ràdio, l'Hermen Llobet al xat preguntava ja fa una estona sobre aquesta avaluació d'intensitat euros per quilo de CO2, si es fa amb càlculs que ha de fer cadascú o és una ràdio que establim des de la Diputació? És molt automàtic. El formulari mateix autocalcula. Però si voleu les dades de com se calcula, ja us les passarem per poder fer-ho, diguéssim. Fem servir els mateixos ràdios d'emissió que fem servir pels PAES i similar. Però s'autocalcula directament el formulari. La Noemí Foses, del Bages, pregunta sobre la possibilitat de pròrroga d'execució, si no es pot executar abans del 31 de desembre del 2024. Pensa en projectes de no urbanitzable en instal·lacions d'abastament d'aigua, etc. Aquest és l'elefant a l'habitació. Evidentment, tots confiem que no caldrà. Tots sabem el que passarà. Per tant, doncs, si calen pròrrogues, suposo que es faran pròrrogues. La Mireia Vilanova de Mura comenta això, que en el seu municipi només tenen 200 punts de llum. Crec que més endavant l'IMAPRUNA també ha contestat que hi ha el programa de resiliència local i també comentaves tu el programa sectorial d'emergència climàtica per aquests casos. L'Héctor Herrero pregunta si mal no ho he entès, hi ha una puntuació mínima o sí que n'hi ha? No hi ha puntuació mínima o sí que n'hi ha? 60 punts. 60 punts que aquelles instal·lacions que realment siguin molt eficients ja tenen 80 de cop, o sigui que no hi ha d'haver problemes. I aquelles que són bastant eficients ja en tenen 50 i s'han de pactar que el dia ja tenen 60, per tant, és molt fàcil que una instal·lació hi arribi. El que no és, és una concurrència competitiva, és més uns contra els altres. No, és a mesura que van entrar sol·licituds que compleixen els 100.000 euros, el 90%, el tenir projecte, i el tenir mínim 60 punts se va concedint. En Guimel, de Sant Quirze del Vallès, aixeca la mà. Hola, bon dia. Em rebeu? Sí, em sentiu? Sí. Vale. Et volia preguntar respecte a la biomassa. Com a costos addicionals que no computen a nivell de CO2, aquests que estàs dient, per exemple, fer una mena de sitja per assecar la biomassa que has triturat en el propi municipi, això tindria repercussió en el CO2? Perquè, clar, si no, tu has de portar la biomassa d'un altre lloc, no? Pregunto, està computat així o és exclusivament la caldera i ja està? El càlcul és molt simple. Havien d'agafar un que fos per tothom. És bàsicament, doncs, quin combustible hi havia o si no hi havia combustible contra gas i la biomassa, doncs això. També t'he de dir que en biomassa hi ha bastant marge perquè en principi és neutre d'emissió de CO2. Per tant, de seguida tens molt marge per ficar-hi altres costos. Però, d'altra manera, com que cal un projecte executiu, si el projecte executiu contempla això, doncs ja ho faràs. Vale, perfecte. Gràcies. Segueixo amb el xat. L'anterior, Pere Marieges, a l'anterior legislatura es va aprovar licitar un projecte de substitució de tot l'enllumenat a pagar 13 anys. Podríem incloure la quota anual que paguem cada any? Diria, a bote pronto, el mateix. Hauríem d'estudiar? Jo diria que no, perquè estàs fent una amortització d'una despesa feta l'any passat. Si aquest any s'instal·lessin, en podríem parlar, però en principi no està pensat per això. Una altra cosa seria que aquest any estigués instal·lant làmpares i que arribessin a 100.000 euros. Llavors sí, però si és pagar una, diguéssim, estàs amortitzant a 13 anys una instal·lació de l'any passat, aquest programa no està pensat per això. Ferran Rueda, de Sant Just, pregunta si podeu confirmar la possibilitat de presentar projectes diferents d'instal·lacions per poder arribar al mínim de 80 kW pic. S'haurien de presentar en una única petició o fer diferents peticions? Diferents projectes de la mateixa temàtica, cap problema amb agrupar-los. En una única petició, eh? Sí, bàsicament passarà en fotovoltaica, entenc. O com a molt enllumenat si tens diferents barris, diguéssim. La biomassa serà una caldera o una xarxa. Cap problema amb sumar 6 calderes de 20 kW i arribar de sobres als 80. Ai, 6 calderes, perdona, 6 fotovoltaiques de 20 kW al pic. Amb una sol·licitud, per això. Sí. De fet, al formulari ja veureu que la primera pregunta que et fan és una sola instal·lació o diverses. Tot és aterrat o alguna és a terra. Aquesta és una altra. Molts esteu obsessionats amb temes de terrats. Ara mateix ja no és necessari
per fer autoconsum compartit que estigui al terrat, pot estar en un terreny de la vora, d'acord? Sempre quan els temes urbanístics i amb els temes de no carregar-nos el tema agrari, però que també podeu fer instal·lacions potents els pobles petits amb un terreny municipal i, per tant, sí que podríeu doncs, introduir aquesta instal·lació en aquest programa. Eduard de Cacerres parlava també del termini de resolució, si es pot fer més curiós, has contestat. L'Hermen Llobet pregunta si les xarxes de calor associades a biomassa suposo que també entren. De fet, tenen 5 punts addicionals, si és xarxa. Si es refereix als costos de la xarxa, doncs, evidentment, si el projecte hi ha aquest cost, doncs és cost elegible, sí. Hidalgo C, sobre els projectes d'enllumenat que s'han executat el 2021 i a part del 2022, si podrien entrar, més o menys crec que ja ho has contestat. Algunes estan ja contestades. En programes estan subvencionades les de menys de 80 kW pic, ja ho hem anat contestant, si s'agrupaven, no? Sí. Vale. Podeu posar el correu per dubtes dels responsables de cada línia? En principi, ara mateix només tenim un correu, que és el de l'oficina. Vale? A la pàgina el trobareu, però si no és ot.ccs@dia.cat. L'obro jo, o sigui que ara mateix acabo de cometre un error, donar-me'ls directament. Però bueno, diguéssim, en aquest cas, com que no és tan dubte temàtic com ens passava a la línia d'emergència climàtica, que allí ens preocupava que no us veurem fins que ens justifiqueu, per això volíem tenir un responsable de cada línia perquè es pogués assessorar. Per tant, torno a repetir, dubtes de la línia d'emergència climàtica, pregunteu-nos, estem per això. ¿Vale? En aquest cas, com que bàsicament és un tema administratiu de puntual que rebem, hi ha una sola coro de preguntes, que és el de l'oficina, ot.ccs@dia.cat. El trobareu a la pàgina que hi havia presentació. Si teniu la pàgina de Medi Ambient, teniu ara mateix dues pàgines exclusives, fetes pels companys de l'OTEPA, molt maques totes dues pàgines, dels dos programes, d'acord? I teniu links allà. Per tant, jo el que faria és mireu-vos la pàgina del programa corresponent que voleu emprar. En el cas de la Renovables 2030, baixeu-vos el formulari, comenceu a jugar amb ell i qualsevol dubte, la vostra exposició. Si et queda alguna que no s'hagi contestat, el tema de si s'han de fer exclusivament edificis municipals, crec que ja ho has contestat també amb el tema dels terrenys municipals, no? Vale. Un tema pressupostari que pregunta Tallà. Entenem que també ha de preveure els diners de la inversió de capítol 6 del pressupost ordinari municipal per tal de poder licitar les obres. És correcte? A efectes de tramitació nostra de la subvenció, no ho demanem. Entenc que després, lògicament, fa falta per poder executar-ho. Però a efectes nostres, el que demanem és el projecte executiu i que compleixi les condicions. Segurament després, si es concedeix, es pot fer una modificació extraordinària del pressupost. Entenc que el vostre interventor, doncs, si té la concessió feta, doncs en farà una... Sí. Jorba té una instal·lació fotovoltaica de fa més de 20 anys que ha quedat obsoleta. La substitució d'aquesta per una nova és subvencionable? El mateix, hauríem d'estudiar el cas particular, però jo ho enfocaria com una instal·lació nova. Llavors ja no cal que m'expliquis que havia d'antiga. Llavors, clarament, entraria en una nova, diguéssim. Però si és, bueno, coses més particulars, parlem-ne tranquil·lament. Però si bàsicament la refeu tota, presenteu una nova, ja està. Pregunten si han d'esperar la resolució per engegar el projecte o ja poden anar tirant milles. De fet, acceptem despesa des de l'1 de gener d'aquest any. Per tant, evidentment, si voleu, si teniu molt clar, tireu milles i acceptarem despesa. Si, vull dir, despesa ja feta, ja l'acceptaríem. Imagineu-vos si és una cosa que feu d'aquí 2 mesos, encara més. La Gemma Roset, de Vilanova. Es poden adquirir amb la subvenció plaques fotovoltaiques privades existents al municipi ja instal·lades per inserir-les al sistema municipal? Jo entenc que no està pensat. Plaques en privat, diguéssim. Jo crec que no està pensat per això. En podríem parlar, però jo crec que és forçar-ho massa. Jo crec que no. Millor que fer una planta nova. També en aquesta línia, Josep Manuel Pérez, el terreta, el terrat o el terreny ha de ser municipal o pot ser que la planta sigui municipal però el terreny o el terrat no? Jo diria, però això ho hem d'estudiar, que en lloc demanem que sigui amb equipament o amb terreny municipal,
El que està clar és, per una lògica, és que has de tenir algun dret que et permeti executar-ho allà, sigui de titularitat, sigui d'usufruit, sigui un conveni que sigui. Però no ho demanem nosaltres per adjudicar, per donar-ho. Per tant, entenc que no seria necessari si, per altra banda, he aconseguit aquest títol que us permet executar-ho, diguéssim, tenir l'ús de fruit o no la titularitat, però no sé, en principi no és indispensable. Hauríem de mirar, igual no estic redactat dient que fiqui amb equipaments, però en principi no era la idea aquesta d'obligar-me això. Hi havia també, el Jordi Vistós també parlava de si una granja els hi cedeix per poder instal·lar, al mateix cas s'hauria de mirar, no? La Verònica Huguet de Sant Vicenç de Castellet, si tenen un pla director del 2018, serviria per demanar o l'han d'actualitzar? Perquè parlaves d'estudis a partir o informes o auditories a partir del 2019. L'hauria d'actualitzar. Però clar, a la part que, bueno, vull dir, si no toquen les làmpades serà fàcil d'actualitzar. No. Vale. Jordi Pallà, estan fent un projecte per substituir calderes de diversos equipaments municipals per posar intercanviadors connectats a un district heating, si això entraria, perquè és electroemissions també. Per tant, instal·len calderes de biomassa noves, sí, per substituir, instal·len una nova, entenc, no? Si és així, sí. Si és més raret, no hauríem de parlar. Hola, perdoneu, sóc en Jordi Pallà, que he fet la... Perfecte, Jordi. Sí. Jordi. No, és la xarxa de calor que tenim a Mataró que ve a través de la incineradora, de la planta de residus. Vale. I llavors seria ampliar xarxa, simplement. Hi ha ampliació de xarxa i doncs, hi ha diversos equipaments municipals que els connectarem al tubber. Fem la connexió tubber, ara, properament. Però no hi ha una caldera nova. Perdó? Que no hi ha una caldera nova, per tant. No, es retira la caldera... I es posa un intercanvi de la placa i es connecta el tubber. Ho hauríem de mirar, però crec que serà difícil pel tema dels 80 kW mínims de caldera, que en aquest cas sí, podries dir que és la gran, però no és nova. Per tant, parlem-ne, però ho veig molt, molt forçat. Crec que no podrem. Potència de caldera, en principi, entenc que sí, que hi haurien potència. Perdona, Per? Per potència de caldera, en teoria sí. Però tu instal·les una... Està per sobre dels 80 kW. Sí, però el tema és la caldera que instal·les de biomassa. O sigui, No, poso un intercanviador de plaques. Un intercanviador, no poso una caldera sí, de biomassa. No, però dic que el nostre requeriment és que hi ha d'haver una instal·lació de com a mínim 80 kW de caldera de biomassa. Vale. Llavors per això et dic que ho veig bastant forçat, perquè en tot cas, si diguessis, bueno, però hi ha la caldera gran del tub verd, doncs clar, no és d'aquest any, llavors. Bueno, parlem un dia tranquil·lament a veure si sí o si no, però bueno, jo crec que tindreu projectes de l'Ajuntament de sobres per gastar abans que aquest més forçat. Molt bé, gràcies. Gil Salvans, d'Osona, preguntava si el Consorci de Recollida i Gestió de Residus participat pel Consell Comarcal es considera ent supramunicipal d'aquesta línia de... Entenc que sí. Entenc que sí, perquè és un ent supramunicipal, o sigui, ja més d'un municipi, i seria la gestió dels residus, que és un dels casos. L'únic que li faltaria en aquest cas, si es vol presentar alguna cosa, és que ho faci en una instal·lació de gestió de residus. Anem acabant, que hem d'acabar a les 11. En tot cas, com que farem un contingut de preguntes, les que quedin pendents les contestarem a la web o podeu consultar també per això. Miro si hi ha alguna més, que crec que algunes s'han anat contestant sobre agrupació i també els companys de l'ofici de la secció i l'oficina han anat contestant. Jo només us diria, mentrestant, és que És un programa que té voluntat de durar 3 anys. O sigui, tant de bo, d'aquí un any i mig no quedi ni un euro. I llavors ja serà un tema polític si es torna a dotar o el que sigui. Però que no tingueu l'obsessió que heu de córrer molt. Jo crec que la meva impressió és que totes les sol·licituds que entrin durant aquest any i principis de l'any següent, seguríssim que són cobertes. ¿Vale? I també tinc la impressió de que si aquest programa és un èxit tal que esgota molt aviat els seus diners, difícilment un acord pres per unanimitat del ple de Diputació doncs no dotarà més diners a aquesta iniciativa. Per tant, no us preocupeu, no correu com a bojos. ¿Vale? Parlem-ho tranquil·lament, decidiu bé on voleu gastar aquests diners i anem veient projectes que quan arribin pràcticament ja estiguin quasi preconcedits perquè estiguin valorats abans. D'acord, doncs... Una altra cosa és aquells que teniu projectes ja redactats de fa anys per nosaltres o per vosaltres i que volíeu executar-los i voleu aprofitar-ho. Aquests entreu-los immediatament, evidentment. Les noves coses parlem tranquil·lament. Doncs, si us sembla, Fran, ho deixaríem aquí.
La sessió que l'hem enregistrat en vídeo la tindreu disponible demà mateix a la mateixa pàgina web del programa sectorial, Renovables 2030, i qualsevol consulta, doncs, el correu que us ha indicat el Fred. Doncs, gràcies i bon dia.